És com un avió en què cada dia és un pilot diferent, avui anem cap aquí, demà... Catalunya no pot anar així. El que necessita Catalunya és força i sobretot un govern amic. I un govern amic amb el que tenim al davant el 9 de març no és el de Mariano Rajoy, és el de José Luis Rodríguez Zapatero. Catalunya juga molt, però el més important és que Catalunya, aquestes eleccions pel seu futur, és decisiva respecte al que hagi de passar a Espanya, senyor Duran. Gràcies, però el senyor Chacón ha tret una fitxa bloc, segon fitxa, tercera, crítiques a Convergència. No, és que sabia que... És que sabia... No. Sabia que m'anava a dir, no, el PSC, PSOE, PSC... Senyor Duran, ara mateix la desorientació de Convergència i Unió és que Catalunya simplement no se la pot permetre amb la cita cabdal que tenim. Es poden entendre. Senyor Duran, i Convergència i Unió, senyor Duran, per girar cap a la dreta, malgrat tot, per girar cap a la dreta. No pateixi per la nostra desorientació, preocupis per la seva avançada al partit, senyora Chacón. Jo en això estic tranquil·la, senyor Duran. Treu retalls de diari. Li trec la campanya que hem fet. Deixi'm parlar, senyor Duran. Deixi'm parlar, senyora Chacón, que jo l'escolto, no l'interrompeixo, cada cop que parla vostè m'interrompeix. Deixi'm parlar, sisplau. Endavant, perdoni. Duran es descanta ara perquè si no forma part del govern. És una reflexió de 20 minuts a l'agència EFE. No es quedi amb el titular, senyora Chacón. No acostumi a fer declaracions. Sí, no, és una reflexió, no és una entrevista. Sí, escolta, hem deixat molt clar. Hem deixat molt clar. I avui hi ha també ahir un diari que deia també que jo ara les veia a les verdes o a les madures perquè l'economia no anava bé. Miri, senyora Chacón, Convergència i Unió sempre ha estat a les verdes i a les madures. Convergència i Unió no sap encara, i vostès tampoc saben amb qui pactaran, amb qui decidirà el pacte després. Vostès també s'inclinen per Izquierda Unida. Vostè està molt preocupat, senyor Herrera, el president del govern, la vicepresidenta s'inclinen per Izquierda Unida. Vostès decidiran com nosaltres, el que creiem oportú, cadascú d'acord amb les seves coordenades i els seus plantejaments. Però nosaltres l'únic que li diem és el següent. Escolti'm, des de l'any 1885 el catalanisme polític s'articula amb un grup parlamentari propi i vostès no el tenen, ni el volen tenir. El senyor Clos ha dit que li ha anat molt bé al PSC no tenir grup parlamentari propi. I aquest és el problema de Catalunya, no el seu, de Catalunya. I ho lamento moltíssim. M'agradaria que tinguéssim un socialisme independent i que fos capaç d'estar articulat al marge d'un partit polític espanyol. I no ho tenim. Aquest és el gran problema. Li deixo 5 segons. Senyor Duran, és molt fàcil per mi influir en 21 escons. Igual que li deu ser molt fàcil a vostè decidir sobre 10 escons. L'important del que estem fent és que estem influint sobre 164, que és amb la majoria amb la que deroguem el transvasament de l'Ebre, no amb 21 ni amb 10, sinó amb 164, amb la que apostem pel nou Estatut d'Autonomia de Catalunya, per les noves inversions. Aquesta és la feina fonamental que està fent el PSC per Catalunya, influir sobre una majoria que pugui treure endavant projectes per aquest país. Miri, si no fos per nosaltres, les seves 60 esmenes de l'Estatut haguessin acabat per aigualir-lo del tot. Per tant, molts diputats del PSC, però no serveixen res més que per portar la terra dels del PSOE. Senyor Duran. Jo crec que tots tenim retrets amb tots i precisament vam donar un espectacle amb el tema de l'Estatut. Si l'Estatut va fracassar va ser per la manca de cohesió, d'unitat, l'accés de zel, de càlcul egoista de tots els partits. Jo crec que hem de mirar cara al futur. Tots tenim retrets. Jo ara mirava també unes declaracions de Duran al principi d'ERC, que és no tenir principis, o que Déu va ajudar Convergència i Unió a no arribar a acords postelectorals amb Esquerra, i tots podríem dir tantes i tantíssimes coses. Miri, jo proposo mirar de cara al futur. Mirar de cara al futur és fer un gran acord entre els partits catalanistes per tal de situar determinats objectius per a aquesta legislatura. Començant pel tema del finançament, i permetin-me que insisteixi perquè és vital. Nosaltres proposem un acord unitari l'endemà mateix, el 9 de març. Jo ja sé que ara en campanya electoral és molt complicat, però m'agradaria que ens poguéssim reunir a manera d'assemblea parlamentària. Hi ha precedents històrics per fer dues coses. Un, per exigir la publicitat de les balances fiscals, que espero que el PSOE acabi complint després d'haver adquirit alguns compromisos, sobretot no només perquè ha de respondre al principi de lleialtat institucional i de transparència, sinó també per centrar el debat de la negociació. No podem anar a negociar amb les cartes marcades. I en segon lloc, i última cosa, proposem un full de ruta realista, factible, de cara a anar aconseguint a poc un model de finançament equivalent en quant al resultat al concert econòmic. Sent realista i partint que l'actual model de finançament és molt dolent, el que va pactar Convergència i Unió amb el PSOE el 21 de gener del 2006. Però crec que en aquesta legislatura podem reduir un terç del dèficit, baixar d'aquest 10,2% que deia el senyor Duran al 7% per igualar
en 4 anys el resultat el de concert econòmic com té el País Basc o Navarra. Jo crec que els ciutadans que hagin vist aquest debat deuen pensar que ningú no s'interessa, i això de que qui ha dit una cosa o una altra, en fi, els ciutadans el que volen és que parlem d'això, de fracàs escolar, d'immigració, etc. Però jo li volia dir a la senyora Chacón, i li dic, si ara em parlaré de finançament, senyor Ridao, però li dic, sigui molt curosa quan parli, senyora Chacón, perquè és que ha estat el senyor Pasqual Maragall qui ha dit que vostès ho han fet també, que els ciutadans no votin Carme Chacón, que els ciutadans no votin Zapatero. És que ha estat el senyor Pasqual Maragall qui ho ha dit, de també que ho han fet. Miri, vostè, quan em parli de boicot de productes catalans per part del Partit Popular, sisplau, doni'm alguna prova, perquè l'únic boicot és un membre d'un govern en el que vostè participa perquè uns Jocs Olímpics no es fessin a Espanya. Aquest és l'únic. Això espanyola guiada pel Partit Popular. Vostès es van inventar una pel·lícula... A veure, sisplau, senyor Ridao, vostè, quan acusi el Partit Popular de fer un boicot a productes espanyols, sisplau, ho prova. Tema de llengua, llibertat, defensar la llibertat dels pares d'escolaritzar els seus fills. Miri, una cosa tan senzilla i tan clara com que un nen espanyol pugui ser escolaritzat en espanyol a Espanya. Una cosa tan clara com que un comerciant, un empresari espanyol pugui retolar la seva botiga en espanyol a Espanya sense que se'l multi, sense que hi hagi una policia lingüística que el multin respecte a la llibertat, respecte al finançament. Miri, actualment està funcionant el model de finançament que es va aprovar l'any 2001 amb un govern del Partit Popular, per cert, amb majoria absoluta, senyor Duran, vostè ho sap, 2001 amb majoria absoluta. Des de Convergència i Unió es va dir en el Parlament que havia estat el pas més important per l'autogovern de Catalunya que s'havia fet, i és que va ser així. Doncs aquest model és el que se segueix aplicant. Vam passar dels pressupostos de la Generalitat de 9.000 milions a 34.000 milions d'euros. Realment el que cal és arribar a un model de finançament. Però per què el 17% de la disposició addicional tercera? Però per què ens hem de limitar en inversions? Per què? Si calen inversions al 21, per què ens hem de limitar? Sí que el Partit Popular continua amb la matraca, però jo crec que els propers anys ens juguem una altra cosa, i ens juguem que compleixin amb l'Estatut. Que es compleixin amb l'Estatut, i el que està clar és que perquè es compleixin l'Estatut no podem donar el xec en blanc a Zapatero, necessitem exigència catalanista i d'esquerres. Perquè es compleixin l'Estatut, que vol dir el traspàs de Rodalies, i vol dir un nou model de finançament, amb transparència, amb suficiència, amb solidaritat, però sabent a què va aquesta solidaritat, el que ens cal és aquesta exigència catalanista i d'esquerres. I crec que això avui no passa precisament perquè en Zapatero se situï en el límit de la majoria absoluta i guanyi no sé si per 15, per 20, per 30 diputats. Passa precisament perquè aquells que creien en l'Estatut i tenim veu pròpia a Madrid, i aquests són la gent d'Iniciativa Verds Esquerra Unida, tinguem més força. Nosaltres hem estat una veu catalanista i d'esquerres a Madrid aquests 4 anys. I nosaltres que creiem que l'Estatut és una partida que encara l'hem de jugar, el que no podem fer és donar el partit per perdut. El que hem de fer és aprofitar l'oportunitat i situar un horitzó, que és el de l'Espanya federal i plurinacional. Aquesta plurinacionalitat que el Partit Socialista ha renunciat i que crec que des de Catalunya l'hem d'exigir, perquè avui el país on se sent més còmode precisament és amb una proposta que sigui majoritària, al barri del Besòs o un poble de la Plana de Vic. I això vol dir plurinacionalitat i reconèixer que som una nació en tota normalitat. Estem acabant ja aquest darrer bloc. Després, estava pensant que no sé si donar-nos després el temps per demanar el vot, perquè ho hem aprofitat en tots els blocs. O sigui que això, aquest temps ja el donaríem gairebé per descomptat. Senyora Chacón, senyor Duran, senyor Ridao, i ja demanem el vot. Aquestes propostes del senyor Herrera, del senyor Duran o del senyor Ridao estan molt bé, però necessiten un requisit imprescindible. I és que el dia 9 de març els vots facin que el proper president del govern d'Espanya es digui José Luis Rodríguez Zapatero i no es digui Mariano Rajoy, i el compromís dels socialistes si em permet, que ja l'he fet el desplegament ple de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Alhora una reforma del sistema de finançament, perquè estem patint ara mateix la reforma del sistema de finançament que Convergència i Unió i el Partit Popular van negociar com a definitiu i que no ens permet ni actualitzar poblacionalment els diners que rebem, perquè els 34.500 milions d'euros venen del nou Estatut d'Autonomia que ens ha negat el Partit Popular i que ens ha recorregut. Per tant, molt del que estem dient aquí, que està molt bé, i el desplegament ple de l'Estatut, passa perquè el dia 9 de març la força de Catalunya empenti a que el proper president del govern es digui José Luis Rodríguez Zapatero i no Mariano Rajoy.